E così una mattina, i així un matí. I així un matí de març, obria els batents, i rosa tot florit hi havia un arbre. Em deia Carlo Tuar que tenia jo molta sort de no veure només cases somortes. Sí, és molt bonic, deia jo. Hi ha la magnòlia altíssima que surt als meus poemes i un cop fins i tot vaig descriure l'esqueixament d'una fulla i els ocells caiguts del niu. Però aquells ja no hi eren. Els vaig plorar quan era un nen i vaig fer a terra el clot per a un cosset i vaig posar una creu de branquillons. Quan la meva filla era petita, també va fer el mateix, arraulida i severa, i després no el vam trobar mai més enmig de l'herba, aquell sepulcre. Enmig de l'herba. No és realment una qüestió de temps o d'espai. M'allunyo de la finestra, estimat Carlo, poc convençut. Tanmateix, sé molt bé de quina cosa és fet el jardí, fresc, florit, marcenc, on menuts rostres votius, d'esperits penjats de les branques, oscil·len com corol·les.